molt bones i fresques gent del barri de Gràcia i de la nostra estimada Barcelona. Tornem a ser aquí. Avui un reportatge, com veieu, aquí darrere meu, tenim l'escola Nou Patufet. Ho diré així, una gran escola. I avui tindrem un bon reportatge, ens explicaran coses que el Cesc, tanta gent professional, la veritat, i que ho fot fantàsticament genial. Llavors estarem amb ells i ens explicaran una miqueta com ho fan gent del professorat. Ja ho veureu. És un reportatge avui una mica així amb molt de carinyo i l'han fet amb moltes ganes, la veritat. Com tots, tots els fan ganes. Però aquí hi ha alguna que empatitza, allò, poder són els infants, poder és la feina d'ensenyar el futur del nostre país, del nostre poble, etc. Així que espero que us agradi, som-hi i anem a gaudir-hi. Avui anirem al col·le. Serem amb l'escola Nou Patufet, una escola amb molt d'amor i passió pel que fan. Ens han obert les portes i hem pogut veure que són molt professionals i fan molt bona feina. Aquesta escola fa molts anys que està al nostre estimat barri de Gràcia i respectant a totes les demés escoles, creiem que és una de les millors escoles del barri. Ensenyen molt bé i ho fan des dels 3 fins als 16 anys. Coneixerem les instal·lacions i els seus professors perquè darrere de tot això hi ha molta feina i gent molt qualificada que treballa cada dia perquè estigui tot preparat. Ens explicarà una mica de tot això Francesc Granada, el director de l'escola. Hola, bon dia, soc el Francesc Granada i soc el director de Nou Patufet. Per aquells que no ho sapigueu, Nou Patufet és una escola familiar i cooperativa que està situada a la zona sud de Gràcia. Familiar perquè és una escola que va de 3 a 16 anys i cooperativa perquè des de fa 2 anys aquesta escola la porta una cooperativa de treball associat. És a dir, tots els socis de la cooperativa o tots els treballadors de la cooperativa són socis de la mateixa cooperativa. Per tant, és una empresa autogestionada pels mateixos treballadors. Què implica que sigui una cooperativa? Doncs per nosaltres és molt important perquè ser una cooperativa el que fa és donar-li un plus al que és l'escola. Per què li dona un plus? Perquè és una forma de vida que va més enllà de senzillament un professional que va a treballar en un lloc, perquè això en fa una forma de vida. I aquest és un dels nostres valors afegits a tots nivells. Ser cooperativa també ens permet, o el que volem, és dedicar-nos a l'economia social i solidària i, per tant, treballar amb i per al nostre entorn, és a dir, pel barri de Gràcia, perquè ens volem implicar, perquè el barri de Gràcia és un barri on el teixit associatiu és molt potent i nosaltres el que volem és precisament col·laborar amb aquest teixit associatiu. Per tant, tots aquells que vulguin ja saben on som i estem disposats sempre a col·laborar en qualsevol cosa. Si em permeteu, ara el que m'agradaria és presentar-vos una mica més què és la nostra escola i esperem estar aquí amb vosaltres molts i molts anys. Ara pujarem les escales i anirem veient les plantes de l'escola. Vist que cada dia fan moltes coses, avui en veurem algunes d'elles. Hola, soc la Laura, la responsable del taller de comunicació d'aquí de secundària de l'Escola Nou Patufet. I res, el que fem aquí, avui estem fent la part de comunicació escrita, estem redactant una notícies pel diari que té l'escola i res, us convido a passar a veure com treballem. Aquí els tenim redactant. Com anirem veient durant tot el reportatge, cada classe té el seu ambient i a totes s'està molt bé i s'aprèn molt. Ara pujarem més plantes per veure més classes i coneixerem el taller de robòtica, a veure què ens expliquen i què fan. Hola, jo soc Milena Novas i estem aquí ara mateix fent un taller al taller de robòtica que el fem a primer i segon d'ESO. Treballem amb el Lego Minstrom i us convido un moment perquè passeu a xafardejar una mica el que estem treballant.
A robòtica munten i dissenyen amb Lego i a més que aprenen, també s'ho passen molt, molt bé. Pugem més plantes i ens trobem amb la classe de música. Jo soc la Laia Pentinat, soc la mestra de música i estem treballant aquí al taller artístic amb nois i noies de primer i segon d'ESO. Hem preparat la instrumentació de Les nits no moren mai i si m'acompanyeu, doncs ara us ensenyarem altres que tenim fet. Endavant! Com veiem, a l'Escola Nou Patufet s'aprèn de tot. Ens explicarà una mica més de com ensenyen el Josep Cuervas, cap d'estudis de l'escola. Bon dia, sóc el Josep Cuervas, cap d'estudis del Nou Patufet i tutor de segon d'ESO. Us volia presentar una miqueta per sobre la nostra escola. Nosaltres som una escola-institut que tenim des de P3 fins a quart d'ESO, d'una sola línia, de caràcter laic, i nosaltres, doncs, entre altres coses, el que prioritzem més és la proximitat amb l'alumne, el conèixer-lo, respectant els ritmes. Aquest any ja portem un parell d'anys treballant per projectes a la secundària, també li donem molta atenció a l'atenció plena de l'alumne, per això fem mindfulness aquest any també, i entre altres coses treballem d'aquesta manera significativa que l'alumne sàpiga per què serveix el que està treballant amb un producte final que escullen ells i bé, així resumidament seria una miqueta com treballem. Socials, matemàtiques, llengua, plàstica, naturals, música. D'aquesta escola el jovent surt molt ben preparat. El poeta nos está transmitiendo, ¿sí? Puede ser que haya alguna palabra concreta que no sepamos lo que quiere decir. Eso es muy fácil, no tenemos que ir a buscarnos, ¿vale? El problema del léxico se soluciona muy fácilmente. I ara coneixerem alguns dels petits de l'escola. Som la classe de sisè de primària i el nostre projecte és Japó. Avui estem fent en el projecte Mitologia i llegenda de Japó, la llegenda de les 4 bèsties. És una llegenda de la protecció de Kyoto, que pel sud, el nord, l'est i l'oest hi havia una bèstia a cada punt amb diferent element que defenia la ciutat. Doncs ara ens han donat un mapa de Kyoto i hem de col·locar amb el text que ens han donat com una comprensió lectora on va cada bèstia. Acompanyem-la! Com veiem, els professors i professores de l'escola Nou Patufet ho donen tot per ensenyar i per fer entendre els estudis als més petits i també als més grans. Tenen unes instal·lacions molt noves i molt cuidades, doncs les renoven constantment per la comoditat i la seguretat de tots. I ara és hora de dinar. Anem a conèixer el menjador, on preparen cada dia una dieta molt elaborada i equilibrada per la salut de tots. Hola, soc la Maria, la coordinadora de menjador del Nou Patufet. Aquí tinc el meu equip meravellós i estem preparant el menjador perquè ara vindran els nens del primer torn. Avui tenim menú de pasta i bacallà. Els menús que elabora la nostra empresa, Ser Adulta, estan molt elaborats, molt pensats perquè hi hagi sempre un equilibri, perquè no hi hagi, com succeeix, un excés o de proteïna o d'afegits, que no n'hi ha. És a dir, que sempre està pensat perquè hi hagi els productes de temporada i un equilibri de nutrients.
D'altra banda, a més, últimament estem començant a plantejar amb els nens una nova manera de funcionar del menjador, que consisteix a deixar-los les safates, però que ells mateixos es vagin servir. I això ens està demostrant que és molt útil perquè podem estar més per ells, els podem mirar més, podem estar pendents dels problemes que puguin tenir i a més a ells els fa sentir molt responsables del que mengen i dels estris que fan servir. I aquestes són les innovacions que estem plantejant darrere. Com veiem, tot està molt organitzat i ben fet, fins i tot l'hora del pati, que també és molt important per tots. Ara coneixerem més dels petits de l'escola. Hola, bon dia, jo sóc en Samuel i bé, avui hem vist un audiollibre aquí tranquil·lament a la classe i si us ve de gust, entrem i us ensenyo què estem fent, sí? Som-hi, doncs. Al nou Patufet s'ensenya de tot. Fins i tot tenen un laboratori on fan coses molt interessants. Bon dia, jo soc la Núria, soc la professora del taller d'experimentació que fan els alumnes de primer i segon d'ESO barrejats. Avui havíem de disseccionar un ull, però com que la carnisseria no ens l'ha pogut aconseguir, hem fet un canvi i el que estan fent els alumnes és preparar el protocol per fer el proper dia la dissecció d'un cor de xai. I ara entrarem a dins del laboratori i veurem com estan treballant. No, ja. Ah, no, qui m'ha cridat? La Kiara està mirant les cèl·lules d'una planta aquàtica i està veient... Què veus, Kiara? Moltes cèl·lules. Moltes cèl·lules. I què hi ha a dins de les cèl·lules de color verd? La fotosíntesi. Els cloroclasts que fan la fotosíntesi. L'escola disposa d'un petit hort on planten i coneixen cada dia de la tan sàvia natura. Hola, sóc la Eli de quart i aquí, com veieu, estem plantant una mica d'enciams i una mica de faves per l'hort de l'escola, d'aquí del nou Patufet. No tothom ho podrà fer, xiques? Ho farem per parella. Tothom s'arremanga? No. Jo no necessito remengar. Si hi ha algú que no vulgui posar les mans, no passa res. Això són enciams, que també posem més enciams. Manel juga també a bàsquet. Com podem veure, a l'escola juguen, conviuen, es relacionen, estudien, aprenen i s'ho passen molt, molt bé. I ara és hora d'anar a descansar. Un dia més, l'escola Nou Patufet ha complert amb la seva missió, ensenyar i fer-ho bé. Mentre els pares esperen a fora per recollir els seus fills, els hi volem fer saber que poden estar ben tranquils, doncs aquesta escola és una gran família. I ara tots cap a casa, després de tot un dia estudiant, s'ho tenen ben merescut. Ha estat un plaer compartir aquest dia amb l'escola Nou Patufet. Us desitgem el millor i per molts anys. Bé, gent, fins aquí el reportatge d'avui de l'escola Nou Patufet i ha estat genial, la veritat. Ho fan molt bé i ja són molts anys aquí al barri. Va ser una de les primeres escoles en parlar en català aquí, Ojo, i moltes més coses que han fet. Així que fins aquí el reportatge. Espero que us hagi agradat. Nosaltres no trigarem en tornar i en portar més cosetes al canal, per tots vosaltres, perquè en disfruteu i en podem gaudir tots junts. Així que res, ens veiem amb la propera. Gent, ara sí, una abraçada molt forta.